jo realment el que tinc reconeguda és una hipoacúsia bilateral. En el seu dia vaig, a través del sindicat, vaig tramitar la indemnització per lesions permanents no invalidants. L'adaptació que se va fer des de GAES, hi ha bones instàncies de l'otorrino, va ser, esto realment és un audífono, un audífono, el meu és així, n'hi ha diversos tipus. Al principi, quan vaig entrar a treballar allí, estem parlant de l'any 98, fa ja prou de temps, l'empresa ponia a disposició dels treballadors tapons, realment no tenim unes proteccions millors, no sabien també exactament quin tipus de proteccions era la que tenien que gastar, i n'hi havia qui gastava els tapons, n'hi havia qui no es gastava, i van veure que era necessari fer unes medicions en l'empresa. Van veure que prenien les medicions realment s'inicien de lo que eren les límits marcats per la llei. Vaig demanar, vaig fer una documentació, una fulla, i vaig demanar a la mútua que reconeguera que era com a una enfermeta professional i que era la mútua la que se tenia que fer càrrec del tema. I a raïs de la insistència vaig aconseguir que la mútua se fera càrrec dels audífonos. Però no sóc l'únic i hem intentat que sempre que l'empresa farà tot el possible per atenuar el ruïdo de l'empresa. Hem de recordar que no n'hi ha que canviar mai la salut per diners, perquè no és el que n'hi ha que fer. Entonces, a partir d'ahí, i de la sentència favorable a un treballador que va reclamar este plus, l'empresa va negociar amb nosaltres i va acceptar fer-se càrrec del plus. Des d'entonces realment s'han fet prou millores, encara que no han aconseguit ben cap puesto baixar dels 80 decibelis, però en alguns punts s'ha atenuat considerablement el ruïdo. S'han fet serraments, s'han fet pantalles, s'han fet panels absorbents, s'han millorat les proteccions dels treballadors, s'han senyalitzat els punts on és obligatori portar les proteccions, se forma i s'informa als treballadors. No sé si dir a tots els treballadors que és algo que ja està breu llegit en Amunto Puestos, que el que n'hi ha que fer és visible lo invisible, que si creu que teniu algun problema de salut, ho comenteu en els companys, en els delegats de prevenció, i acudiu als gabinets de salut del sindicat on vos assessoraran, i que el que no n'hi ha que fer mai és canviar salut per diners, perquè la salut no se recupera. L'accident va ser un 16 d'agost i jo no recordo res de res, ni com va ser ni com deixa de ser, però no és que no recordi aquest dia, no recordo, la majoria d'aquest estiu el tinc molt difuminat. Segons els deduïts del sumari, va declarar la secció de treball i tot, i els metges de l'Hospital de la Ribera diuen que segurament és un desmai, un desmai de passar de 22 graus, on jo estava treballant, a qualsevol de 50 que fa en màquina. Doncs caers el sentit i te caus. I res, hi va ser un atracament en un secador, i a banda de l'atracament a 180 o 200 graus de temperatura durant quasi 10 minuts, perquè és quan deixaron a xullar en el foc fins que no se consumís no tocós. Segons diuen era impossible, segons diu l'expressió de treball és totalment possible. De fet, els 2 dies de l'accident encomanaren unes rejilles que ficaren rematxades, atornillades, per tapar tots els huecos que n'hi havia, però clar, ja tard i mal, igual que tota la vida. 2 dies antes s'havia, a més, jo ho sé perquè m'han portat el document i tot, el xic que teníem allí d'encarregat de seguretat laboral va estar en la inspecció de treball denunciant el tema de que faltaven moltíssimes de seguretat, que ja feia un any que havien quedat que s'anaven a arreglar les coses i no estan arreglant, sempre la mateixa excusa, falten diners. Ahir la sinistralitat era bàrbara, distallats, gent que s'havia agarrat un braç, n'hi ha hagut moltíssima gent que s'ha enganxat. En laboral va ser condenat 2 denúncies, l'empresa, una per no tindre formació als treballadors al respecte en seguretat i salut, i 2, per no tindre mesures de seguretat, i en total sumen 6.000 i pico i 6.000 i pico. Si jo soc un empresari mig, molt més barat, en una empresa de 100 treballadors,
no donar la formació i com me denuncies en 6.000 euros jo te pague tranquil·lament. Entonces, si se fa la llei, per favor, que se complisca, és l'únic que demane, que se complisca. I el que la fa ja, que la cague. Perquè s'ha de deixar-te'n de rositas en un tema d'estos, té collons, Pues bueno, pues quan jo vaig eixir del coma, vaig ser ja conscient i tot, i m'arrecasso les coses, i a mi les coses, la veritat és que no me quadraven. Quan en la invalidez, ells, la mútua, pues, recorrix, torna a recurrir, i bueno, ja al final ho traguem firme, tenim que acabar a traços i tot. Vamos, la mútua, com a mi en un principi, se portava el carter d'accident el tenen que donar, no el donaren, ni anant companys del comitè a querell, no el donaren. En el carter d'accident se introdujo en una máquina y yo no me introduje en ninguna máquina. O sea, sería de ser tonto clavarte tú a socarrarte, vamos. Después me dijeron que si s'escancava, que si jo volia suïcidar-me, quan, perdona que te diga, però tinc una xiqueta autista i des de fa moltíssims anys he peleat, i en vez de covardir-me a plantar cara, i m'he dedicat a fer congressos internacionals, congressos nacionals i totes les jornades que m'ha fet falta fer, m'entens? I que si m'hagués donat la gana també, un dia que te deixes cortar en UCI, uno i prou, la cagues, uno. Jo recordo que el sindicat, quan la mútua se fica tonta en els cagos i tot això, i entonces contrate jo un abogat laboral, no del sindicat. A la vegada busca un metge que fera de càrit, i el metge casualment resulta que 2 dies antes desapareix. O sigui, nunca más se supo de él, el abogat tocant-li, el abogat dient que s'ha no li casat en la vida, que tal que qual. A partir d'això que anem al juí i li dic jo que ara sóc jo el que buscaré a la gent. Toque comissions a Madrid i me diuen que la millor dels coquets metges en seguretat laboral que n'hi ha, la millor estava en Sant Sebastià, que no sabia perquè mai s'ha dedicat a temes particulars, sempre a temes com accidents d'autobusos, accidents de tren nacional o grande, en comunicacions de transport que estàvem entonces. I bueno, i no sé per què, li vaig caure bé i agarrar el tema per davant. Vingué moltes voltes a València, s'entrevistar-me en la meva dona pràcticament a diari, i és la que va fer de càrit, a valorar els danys, en el meu cas. Entonces tinc moltíssim que agrair perquè se volcaren en mi, en la vida m'han demanat un duro, i vamos, i no tinc només que agraïments de cara a aquesta gent. Bueno, pues dir-vos a tots que com diu el dit, que una imatge val més que 1000 paraules, que primerament si estiguem junts segurament vos contaré un xiste antes de començar, però no és el moment, i ficar-me en sèrio i dir-vos que no val la pena jugar-te-la que res del món. I a vosaltres que sou delegats, dir-vos que vosaltres que sí que, encara que vos peguen un curo o intenten tirar-vos, el descuido seria nulo, sí que sou els que teniu que denunciar, encara que després entretenir l'administració, que faci el que té que fer també. Però bueno, vosaltres comunicar als treballadors que no val la pena, que heu vist el que heu vist i que no val la pena, que no vol que te xillen, que no vol que te diguen tens que dur la teva vida, val la pena deixar de treballar, que te casen una cosa d'estes que t'ha amargat tota ta vida.